El señor secretario de la Cámara se va a dar lectura a la proposición de ley de amnistía que ha sido formulada conjuntamente por los grupos parlamentarios de Unión de Centro Democrático, Socialista del Congreso, Comunista, de la minoría vasco-catalana, Mixto y Socialistas de Cataluña. Señor secretario, por favor, dé lectura a la proposición de ley. Com podem entendre la memòria històrica d'aquest país quan les lleis, i concretament una llei, que és la llei d'amnistia de l'any 77, ens obliga a percebre la dictadura i el passat d'una determinada manera. És a dir, la llei d'amnistia del 77, aprovada pel Congrés dels Diputats, exonera el franquisme de tota responsabilitat jurídica, d'acord? Entre altres coses, també d'alguna manera amnistiava a molts demòcrates i molta gent, que especialment del Partit Comunista, que havien lluitat i havien passat per les presons i tal, i d'alguna manera una manera també de treure's de les presons. Però l'efecte més substancial és que la llei diu clarament que el franquisme queda perdonat. És a dir, ni perdonat, perquè tampoc es considera que hi hagi una culpa, queda exonerat. No es podrà jutjar res del que va passar durant el franquisme, no? Però res diu de les imatges. La llei d'amnistia diu que tindrà l'arc temporal d'aplicació. Ara no recordo exactament les dates, però són fins al desembre del 76, és a dir, fins al desembre del 76 s'aplicarà la llei, però no posa una data d'inici. Això té un efecte sensacional, que és deixar el franquisme com a la mateixa alçada de Felip II, de Viriato o de qualsevol personatge històric espanyol. És a dir, l'horror de la dictadura navega en el mar atemporal de la història. I per tant, el franquisme esdevé què? Esdevé història. I com a història esdevé patrimoni. I per tant, en principi, totes aquelles restes de la dictadura els haurem de veure en un sentit estricte patrimonial. Clar, això no és exactament així, perquè si mirem el que ha passat amb la memòria històrica del franquisme al llarg d'aquestes dècades, veiem que hi ha hagut unes tensions fenomenals. Llavors, nosaltres volíem entendre quina havia estat el fenomen de l'acció-reacció d'aquest patrimoni al llarg de la democràcia, però amb la llum posada amb la llei d'amnistia que, com exonerava a Franco, què passava amb la seva imatge. Aquesta llei el que fa és robar-nos a la col·lectivitat, a la comunitat política, en el sentit espanyol, a tota la comunitat política, la possibilitat d'exigir comptes la llei no ens permet fer-ho a la gent, però què passa amb aquestes imatges? Llavors, molt sovint el que passa és que la gent el que fa és reduir la relació amb les imatges, i ho dic en el millor terme de reduir, a dos fenòmens molt clars, que és la iconodúlia i la iconoclàstia. La iconodúlia, una paraula massa tècnica, potser la idolatria és més entesa, és aquesta cosa que realment, ja que hem privatitzat la nostra relació, doncs hi ha molta gent que considera que aquell senyor és un senyor magnífic i que naturalment la seva relació amb l'escultura serà de preservació, d'estimança, de cultiu. En canvi, hi ha moltes persones que no, justament trobaran en la imatge la forma de subvertir l'efecte de la llei. Una de les coses importants que el Mateo, la Rebeca i jo teníem molt clar és que ens interessava tant la iconoclàstia de personatges, de ciutadans privats, diguem així, com la d'estat. Clar, perquè si hi ha una llei que diu que no podem tocar Franco, llavors què passa quan ajuntaments, quan determinades administracions públiques han d'encarar el problema del patrimoni? Llavors, clar, aquí esdevé una iconoclàstia d'estat. És cert que a partir del 77 s'han produït tota una sèrie de lleis, des de l'any 81 hi ha una sèrie de lleis per part de l'Estat que deia que a poc caldria anar reduint la presència del simbolisme franquista als espais. Ningú n'ha fet cas, mai. Certament alguns ajuntaments, a partir de l'any 77-78, quan guanyen les esquerres els primers ajuntaments, especialment socialistes i comunistes, ja fan algunes coses. Llavors va ser sobretot l'any 2004
el 2007, quan el govern de José Luis Rodríguez Zapatero va fer una llei, ets i uts, no?, que d'alguna manera obligava a una revisió sistemàtica del que era el patrimoni franquista, no? Escultures de Franco i bustos n'hi ha un fotimer, però aquesta presència imperial de la tradició clàssica, grecolatina, de l'home a cavall, etc., el Víctor, no?, aquest home victoriós militar, doncs s'havia manifestat 9 vegades a Espanya. Ens vam demanar, i què ha passat amb aquestes 9 escultures, no? Per tant, ens interessava molt veure no tant l'aspecte formal de l'escultura, que això no era tant el nostre interès, sinó com cada escultura emmirallava un procés concret, una dinàmica concreta, política, social, etc. No? Una cosa importantíssima és la primera de totes, la primera que es va treure de l'espai públic, que va ser a València l'any 83, ja hi havia per part de l'Ajuntament Socialista la voluntat de treure l'escultura de la plaça de l'Ajuntament, aleshores es deia Sí, plaza del Ayuntamiento, i llavors van tenir bastants problemes perquè hi havia moltes pressions militars a València, hi havia moltes pressions del Partit Popular, d'Aliança Popular aleshores, no s'hi van posar gaire d'acord tothom, i un dia l'Ajuntament va decidir d'una mica d'amagatotis i amb certa nocturnitat, no?, de treure l'escultura. No van deixar de treballar els operaris, els hi van tirar de tot, pedres, etc. Va sortir alguna pistola que altra, i llavors els operaris van haver de marxar perquè no podien treure l'escultura. Llavors va haver aquest moment, jo crec, interessantíssim. Primer, de cop i volta van aparèixer 3 o 4 operaris voluntaris dels sindicats d'UGT i comissions, coberts amb un passamuntanyes, molt interessant com la democràcia espanyola s'ha d'enfrontar al seu passat, és a dir, hauria de ser el passat que van passar muntanyes, no?, a la democràcia, però és la democràcia que van passar muntanyes per enfrontar-se al passat. Per tant, la llei d'amnistia aquí cobra una dinàmica molt interessant, és a dir, si queda exonerat el fantasma encara ens pot demanar fins i tot explicacions, i de fet la portada ho diu tot, Franco està demanant explicació a un dels operaris. És fantàstic perquè veiem Franco és retirat, moltes persones es posen de genolls davant de la pedestal, hi ha una gran kermés, no?, molta gent que considera que aquell és un home important per la història d'Espanya i per tant estableixen una relació amb el passat a través justament de l'absència. Franco ja no hi és a través del pedestal. En castellà hi ha una expressió molt maca que es diu el santo se llega por la peana. Llavors aquest exercici és fantàstic perquè vam veure això i al mateix temps vam veure també aquest exercici d'una societat que sense poder tocar Franco el que fa és tocar justament la seva imatge, no? On van a parar aquestes escultures que es treuen de l'espai? La majoria d'elles van a parar a l'exèrcit. Llavors, clar, dius, i per què van a parar a l'exèrcit? Bàsicament el que fan és posar-les sempre en unes caixes superben blindades i ben posades i les guarda l'exèrcit perquè no desperti. És a dir, se li deixa a l'exèrcit la confiança, la potestat, la missió de guardar el més important dels seus, però d'una manera que realment no hi hagi possibilitats que desperti. Per què dic això? Perquè quan parles amb molta gent i hem de parlar d'escultures de Franco o veure què passa amb elles i tal, hi ha sempre aquesta cosa que ens diuen no toqueu Franco perquè té la facultat de despertar. Si tot esdevé patrimoni, llavors la relació que tenim amb les escultures és una relació privada. Això és el que obliga la llei d'amnistia. La llei d'amnistia diu als espanyols i a les espanyoles a partir d'ara això és una figura històrica, per tant, és una figura històrica com qualsevol altra, no té cap competència pública en el present. I tots sabem que això no és així. De fet, hi ha filòsofs que ara no entrarem, però un concretament, que és Gilles Deleuze, que explica una idea molt maca, diu els fantasmes surten quan enterrem massa profundament i massa ràpidament a la gent.
Llavors, potser és això també el que va passar amb el franquisme, no? Tots recordarem l'any 2016 que va haver una exposició al Born, que feia una exposició força interessant, que era sobre el patrimoni del franquisme, de la república i del franquisme i els seus avatars a la vida pública, no? Doncs l'Ajuntament de Barcelona va posar l'escultura de Franco fora de l'espai, que era el Born, Centre de Cultura i Memòria del Born, i el va posar fora de l'espai. L'Ajuntament va pecar d'una ingenuïtat pasmosa. És a dir, l'Ajuntament va dir, posem aquí Franco, Franco és una figura històrica. No, encara desperta una sèrie de passions en favor i en contra, i per tant el que vam veure va ser una manifestació, una nova manifestació, en aquest cas d'un acte d'idolatria, no exactament, però sobretot d'iconoclàstia, de molta gent que va dir, molt bé, atacarem aquesta figura perquè atacant el fantasma estem tocant el model. L'Ajuntament que va pensar que la ciutat de Barcelona ja eren prou civilitzats com perquè això ho veiéssim tots com si fos una cosa purament patrimonial, i no va ser així. Era senzillament no tenir present que les imatges tenen vides, tenen agències, tenen una competència concreta, i en aquest cas es van manifestar d'una manera absolutament solemne, és a dir, la gent va anar allà i no m'agrada dir vandalitzar, perquè pressuposa un punt de delinqüent o alguna cosa així, sinó senzillament va fer un acte d'iconoclàstia, una agressió concreta a la imatge per allò que representa. La idolatria i la iconoclàstia són dues cares de la mateixa moneda. És considerar que la imatge té un poder. El patrimoni el que fa és domesticar-nos la mirada. I llavors, què vol dir això? Que no som capaços d'aportar la nostra vida social a la pròpia vida de la imatge. I aquí la iconoclàstia és on entra. La iconoclàstia és el fet de tornar la vida social en aquella imatge que un cop posada a la vitrina, un cop posada al museu, un cop posada al pedestal, sembla que ja queda absolutament fora de la vida pública o de la vida social, no? I no. Llavors, nosaltres en aquest cas estem molt més a favor d'una reflexió on les imatges donen peu a pensar fins a quin punt la gent encara no ha estat domesticada. En el millor sentit de domesticació, no? En el millor sentit de dir, encara pensem molts que les imatges les podem percebre o les podem fer fins i tot de manera que no queden literalment subsumides en aquest rotllo estètic, no? On bàsicament tot ens ho hem de mirar des de la distància. Doncs molt sovint això no és així. És molt interessant percebre el fenomen del patrimoni des de perspectives realment molt més obertes de les que tradicionalment ens han donat a entendre, no? Vull dir que és una llei que protegeix la memòria del país o la història. Un segon, un moment. La vida social és capaç d'activar, per lo bo i per lo dolent, una sèrie de dinàmiques que són enormement interessants i que ens expliquen justament la relació amb les imatges que molta gent no vol que veiem. La quintessència del patrimoni és separar imatge i model. És així. No hi ha més. L'Eluard Riegel, que en 1901 va fer un llibre molt important, que és El culto a los monumentos, on fixa les categories a través de les quals hem d'entendre el que és patrimonial, és justament aquesta cosa. Ha de tenir un valor històric, un valor simbòlic i un valor estètic. Aquests són els tres valors. Llavors, tot això el que vol és anar despedaçant el record que té la gent d'una persona concreta. Fixeu-vos que és interessant el que ha passat, que nosaltres estem investigant tot el temps aquest que portem 2 anys, mireu què ha passat als Estats Units, mireu què està passant a Xile, mireu què està passant a tants països que ara mateix hi ha una reflexió fenomenal sobre la memòria visual que el país té. En concret, als Estats Units, per exemple, com sabeu, tota l'estatuària eqüestre i no eqüestre del sud, diguem,
parlo de la Guerra Civil Americana, on va guanyar el nord respecte al sud eren esclavistes, eren misògins, etc. Doncs totes les escultures que estaven a tot el país han estat o enderrocades o retirades, etc. És a dir, han hagut de trigar 200 anys a fer aquesta reflexió. Aquest és un debat que jo crec que és enormement rellevant. Per què? Perquè d'alguna manera, en el fons, té a veure amb tota aquesta idea de que estem abandonant el real. Què és això d'abandonar el real? És dir, el real és allò que venia imposat per una casa, en grec, casa es diu oikos, no? I aquest oikos, que és la casa del real, diguem, no? Hem descobert que estava dominada per homes, per un discurs patriarcal, per un discurs d'explotació, per un discurs de destrucció, i bàsicament una de les coses que justament dominava aquesta casa era la història. I la història havia estat escrita d'una certa manera per unes certes persones. L'espai públic és un text que s'escriu constantment. El problema és que a Espanya el text no ha estat escrit per la majoria de la gent, ha estat escrit per una determinada forma de pensar, i no només parlo del franquisme, sinó també de molt abans. Llavors, el que passa ara és que aquesta idea de la realitat, que era la història així confirmada, comencem una mica a veure-ho ja des d'una altra perspectiva, i crec que és molt important que aquesta vida pública, aquesta vida social, que d'alguna manera afecta les imatges i molt sovint destrucció pel mig, és una forma també de dir, la història no és una memòria morta, no és morta. També els nostres fantasmes tenen alguna cosa a dir. És a dir, no només participa aquí el fantasma de Franco, sinó que en realitat també nosaltres portem a les esquenes milions de fantasmes que estan enterrats, que no els han tret, que estan a les cunetes de les carreteres i que van desaparèixer. Llavors, en el fons, és una guerra de fantasmes, però els fantasmes només s'expressen en el present, no es poden presentar d'una altra manera. Un fantasma se't presenta per dir-te alguna cosa, i és en el present sempre, no? Llavors, en aquest present és on tenim aquestes lluites. Per tant, les imatges és on les memòries s'enfronten als records. Els records són privats, les memòries són públiques, i nosaltres creiem que una reflexió ha de ser una memòria política, per tant, pública. Señor presidente, señoras y señores diputados, Unión de Centro Democrático ha participado en la elaboración de la proposición de ley conjunta sobre amnistía que hoy se somete a la deliberación de esta Cámara. En consecuencia, el Grupo Parlamentario en cuyo nombre hablo se propone apoyar el texto y votar en las razones que fundamentan nuestra actitud son de índole diversa, pero tienen todas un trasfondo común.